la terrassa que ens han donat pel Covid m'ha salvat literalment, si no estaríem tancats. Bueno, és que al final continua havent-hi por als interiors i la gent continua preferint exteriors. Sí, nosaltres no en teníem, el Dos Pebrots vam obrir fa 5 anys i vam sol·licitar la llicència per a la terrassa i gràcies a que la va concedir ens vam replantejar tornar a obrir. Mira, nosaltres vam començar amb 4 taules a l'any 52. A l'any 2015 les vam perdre i ha sigut ara amb el Covid que hem recuperat el que teníem al començament. A mí me ha pasado algo parecido. Yo en el 2015 perdí 3 mesas y ahora por el COVID las he recuperado. I creuem els dits. Espero que les puguem mantenir. Aquesta és la pregunta clau. Y los que estamos en calzada tendremos que comprar unas plataformas. Si compleixen, serà una molt bona notícia. I a nosaltres, que ens deixin fer el que sabem fer, que és treballar. I per això necessitem les terrasses.